Aquí podem veure un grup de cabres salvatges a Margalef. Aquí una geneta al riu Montsant olorant rastres. Un porc senglar també fent el mateix. Aquí podem veure nedant una serp de collaret o una guineu també seguint el vent, el rastre d'algun animal. Com un blauet o kingfisher en anglès pesca dins del riu, o una fagina seguint el rastre també del mateix lloc de la geneta. Aquí un grup familiar de llúdrigues buscant alguna per menjar i marcant el seu territori, o un bernat pescaire també menjant amb una poza d'aigua. La mateixa poza, aquí tenim una rabosa que es diu per aquí, aquestes zones, aquestes contrades, o la cabra salvatge aquí olorant amb una femella en època de zel, o un parell de raboses marcant-se el seu propi territori. Un cabirol mascle marcant el territori amb les banyes, o un parell de corbs. Aquí podem seguir veient el blauet menjant-se el peix que havia caçat abans, o un grup de voltors secant-se les plomes després d'haver-se banyat. El grup familiar de llúdrigues jugant o un gaig bevent aigua amb una bassa. Les raboses saltant al riu o aquesta zona on es sequen els voltors després de banyar-se. Podem veure un grup de raions amb la seva mare o un astor jove després de fer-se un bany. Aquí podem veure una imatge del grup familiar de llúdrigues de dia, que és curiosa, o una fagina com segueix el rastre d'un ratolí. Un cabirol mascle, encara amb el vellut, o mira, aquí podem veure un ratbuf o rata d'aigua que aquí al riu Montsant és normal veure'l. Després aquí podem veure els voltors després de banyar-se, com lluiten entre ells. I seguim veient el grup familiar de cabres salvatges com van passant per sobre el marge. Aquí tenim diferents imatges com el blauet pot anar caçant al riu o al mateix riu les llúdrigues van passant buscant alguna cosa per menjar. I aquí ja s'ha acabat. Aquí ja he dedicat tot aquest vídeo, podeu veure, és dedicat a la Neus Miró, que va ser la directora del Parc Natural del Montsant, que ens va deixar ja el 2017, tristament. Jordi, què fa un llicenciat en Administració d'Empreses dedicat al trampeig i a l'observació de la natura? Bueno, és un hobby. El que passa que, no sé, diuen que als 30 anys tens la crisi dels 30, jo la vaig tenir, i per jo el que havia estudiat no m'acabava d'omplir i vaig decidir canviar completament. I a partir d'aleshores, al fer el canvi, juntament amb les feines que faig, com a hobby vaig començar... A mi de tota la vida sempre m'han agradat els animals. No sé, jo soc de la generació del Roger de la Fuente i seguint els seus documentals, jo he crescut amb això. I quan creixes amb això, altra gent té altres referències. Jo tinc aquesta i aleshores, no imitar el que feia ell, però sí com la fototrampeig et serveix per veure coses que normalment tu no veus, perquè és molt difícil veure una fagina o una geneta, interactuar de nit, quan primer que tu de nit nosaltres no som animals nocturns, som diürns, i aquests animals són nocturns, i aleshores això et dona la possibilitat de poder veure com interactuen, com es mouen, què fan, i vaig començar amb una petita càmera de fototrampeig, i ara la veritat és que no sé ni les que tinc. Vull dir que potser en tinc una quinzena. Però el teu canvi no només és
és mental, sinó també social. Tu ets una persona del Baix Llobregat i te'n vas a treballar pel Priorat i a viure a Reus. Això realment és un canvi que ha de ser molt aquesta tirada cap al món animal, no? Sí, home, perquè la família em va recolzar. Jo soc del Baix Llobregat i soc adoptat, o sigui, em sento del Baix Llobregat. Aleshores, marxar va ser per... Jo vivia al Baix Llobregat però treballava al Priorat. Aleshores, la unificació familiar era una cosa molt important. O traslladava tot una altra vegada cap a casa o decidíem tots com a nucli marxar cap allà. La meva parella va tenir la possibilitat de buscar feina allà i el lloc central una mica de tot va ser Reus perquè el noi gran jugava a hoquei i Reus el hoquei és algo important. I com a nucli més, diguéssim, com un punt base que de Reus a Falset hi ha 25 minuts. I va ser per feina. O sigui, el que tot va englobat és acompanyat, és un hobby que em dona la possibilitat de que el Priorat, com a comarca encara agrícola que es dedica a això, i un espai com el Montsant, que està rodejat per 2 rius, un d'ells que la travessa, en tema de biodiversitat, és espectacular. Anem ja cap a les feines que has fet amb el tema ja del trampeig. Escolta'm, com se li va dir? Fotoparany, fototrampeig? Quin seria el nom correcte? Tot ve de la paraula anglesa que és trail cam. A partir d'aquí, en castellà, que és quan va començar tot, se li va dir fototrampeo, trampear. En català no se sap ben bé si és fototrampeig o fotoparany, queda així una mica... A mi personalment m'agrada més fototrampeig, però potser és fotoparany. Això ja els lingüistes que ho diguin, no és una cosa que al final... Jo les últimes càmeres que faig servir són càmeres de bioseguretat de vigilància de cases, o sigui, adaptades una mica a això perquè tenen la possibilitat d'enviar-te els missatges, les imatges al moment amb un mòbil, amb una aplicació, que les autèntiques les càmeres de trampejar, diguéssim, que et podries comprar a qualsevol botiga d'òptica, com potser l'Òrix o una d'aquestes que hi ha a Barcelona, no t'ho fan. Sí, jo he vist que, per exemple, ara anem a fer un product placement, els de Reolink, tu vas posar o tens en algun dels vídeos que fas una imatge d'aquesta càmera que és totalment autònoma, no? Que té per una banda cèl·lula fotoelèctrica per poder-se alimentar, té tarja per poder fer trucades quan tens novetats i per transmetre el senyal fins a on tu siguis amb el mòbil, no? O amb l'ordinador. Això realment és un canvi espectacular amb les possibilitats que pots tenir que ja no has d'anar a buscar la informació a la càmera, sinó que tu ja la tens directament a casa. Sí, no necessites ni tema de... No és que vulgui fer propaganda d'aquesta, però després de l'experiència que porto de molts anys, aquesta cosa així compacta que hi ha arribat a tu amb aquest, sí que té coses que les altres no et donen, però si busques una cosa global i depèn del que estiguis gravant, és ideal. Inconvenients? Si no tens cobertura no et grava. Si la poses a dintre d'un barranc buscant certs animals, això no et servirà, perquè a més és enfonat, la placa solar no et servirà, però per buscar, depèn de quins, com rapinyaires amb algun que estiguin buscant el seu posadero, que es diu en castellà, per aquest aspecte són ideals. Sí. Per altres coses no, per altres ja hi ha les càmeres de trampejats. L'altre dia vaig veure per el teu canal de YouTube el projecte Òliba. En què consistia?
Bueno, és la pèrdua de biodiversitat, que parlem sempre, ve per dues coses. Una, pel tema que estan entrant moltes espècies invasores, que són exòtiques, que estan desplaçant a les autòctones, o l'altra, per pèrdua d'hàbitat. En aquest cas, a l'òliba s'estan reduint i és per la pèrdua d'hàbitat. L'òliba és un animal, és un tipus d'ocell que li agrada viure amb nosaltres, que sempre ha viscut a les golfes de les masies i que ha passat que la majoria de masies estan caient, estan desapareixent. Aleshores, l'òliba està perdent aquest espai. A la vegada, el gamarús, que era una espècie també de rapinyaire nocturn que viu que podien arribar a competir, però que no ho feien perquè el gamarús era més de bosc, el bosc ens està guanyant territori agrícola. Aleshores, està fent que el gamarús guanyi zones on estava l'òliba. Aleshores, està provocant que l'òliba cada vegada n'hi hagi menys. Aleshores, fent una educació ambiental en l'escola de Falset, es va plantejar que hi havia això. Va ser un any, la CEO BirdLife cada any fa l'AVE de l'any, va ser l'any de l'òliva. Vam dir, mira, hi ha una masia, demanem al propietari si podem posar una caixa niu, si tenim sol, potser vindrà una òliva, o pot ser que vindrà un xoriguer, o més que res perquè segons el tamany del forat pot entrar un tipus d'ocell o un altre, i l'hàbitat on està. En aquest cas vam tenir la sort que va venir una parella d'òlives. Com ja l'havien deixat preparada per poder gravar a veure què passava autònoma sense molestar en cap moment, vam poder veure tota l'evolució durant tot un any de com aquesta parella començava a arreglar el niu, que això ho fan a través de les agregòpiles, qui no sàpiga què és una agregòpila és tot el que no digereix una au rapinyaire, del que s'ha menjat, ossos, pèls, plomes, tot això, ho expulsa per la boca. Doncs això el que fan els nius, ho llencen a dintre del niu, ho desfan i és el seu llast, diguéssim, per posar els ous. Com elles anaven portant agregòpiles, les anaven fent a dintre, quan va començar l'època d'aparellament i de començar a poder covar els ous, les van desfer, van fer el llit i aleshores tota l'evolució de com van posar els ous, com els va estar covant la mare, com el pare anava portant-li cada nit uns ratolins, com van néixer i al final dels 6 ous que va posar, l'últim que va néixer, que se li diuen els caganius, aquest no va tirar endavant, se'l van menjar els seus germans, és llei de vida en aquest cas. Però podem veure com amb 5 boques a menjar, o becs, millor dit, els pares en una nit arribaven a portar entre 15 o 16 ratolins, musaranyes, fins a alguna rata, i per això se li diu que és el millor raticida natural, l'òliva. Sí, tots els rapinyaires nocturns, però l'òliva és un d'ells. I, Jordi, de què serveix? Científicament té algun valor tenir això enregistrat? Perquè tu a vegades fins i tot parles del gran hermano, no? O sigui, ser com un gran germà en el que hi ets allà i que veus què fan amb la seva intimitat, però que realment és una intromissió dins la seva intimitat. Però, clar, què es guanya a part de vèncer la curiositat de què fan? Jo, primer de tot, no soc ni biòleg ni tècnic, jo soc autodidacta i m'agrada aprendre. Jo comparteixo els vídeos que veig perquè tinc la possibilitat, potser no en sé molt, però tampoc no en sé res, sé alguna cosa. Aleshores, si puc ajudar la gent que no en sap res, per mi ideal. El que no vull o no m'agradaria és que a penjar els vídeos, primer, hi haguessi gent que, com tot, hi ha gent paternalista, diguem que els animals no s'han de tocar, jo no toco els animals, no vull que els toquin, no intento interactuar gens amb ells, perquè al final
ells són animals salvatges, nosaltres no pertanyem al seu grup familiar, no tenim res a veure. Aleshores, científic, durant les gravacions sempre passen coses que potser sí que són per algú que en sap molt o que està fent els estudis li serveixi. A vegades, amb el tema de la llúdriga, per exemple, no hi havia llúdriga al Montsant, va desaparèixer als anys finals dels 80, principis dels 90, i quan la vam tornar a descobrir el 2013 no hi havia cap gravació des d'aleshores. Aleshores això va comportar, una vegada es va detectar la primera llúdriga, fer un seguiment, a veure quina evolució estava fent, i es va fer un seguiment del 2013 fins al 2017, i si algú li va servir, suposo que sí, algú va seguir fent aquest estudi. Amb el tema d'una espècie molt protegida perquè està en perill d'extinció, com la vila cuabarrada, el mateix, un territori que no n'hi havia o que havia desaparegut perquè un dels exemplars s'havia electrocutat amb una torre elèctrica, es va comprovar com són parelles estables, les cuabarrades, com havia entrat un mascle a ocupar el lloc que havia deixat el mascle electrocutat, que portava anellat perquè hi ha un seguiment d'espècies que s'anellen i aleshores suposo que els que la van anellar, sabent que estaven allà, sabent d'on havia nascut, els seus estudis haurien fet, i està així i s'ha pogut veure, no veure perquè no interactues als nius, però una parella estable, quan ha fet amb aquesta càmera, quan fa la còpula, es pot veure, quan de sobte desapareix la femella i això dona, per l'època de l'any, vol dir que està covant, aleshores sol estar el mascle en aquest lloc, com després ja quan per època de l'any ja han hagut de néixer els polls, com torna a aparèixer la femella amb el mascle. Després, quan ella és època de que ha volat els dos polls o l'u, el que hagi tingut, com es pot veure com aquest animal jove de l'any arriba amb el nucli familiar i es veuen tres, o sigui que ha tirat endavant i aquest exemplar ha volat. No sé, jo no busco tampoc res, perquè no estudio però si hi ha alguna cosa curiosa i algú li pot interessar, pot aprofitar, no sé. Home, realment el resum que m'has fet és fantàstic, perquè a més la gent que vegi aquesta peça, aquest programa, veurà que realment ja sabem per què serveix això. I és el tema també de la divulgació. A part de tot això que m'has explicat, hi ha algun moment emocionant, aquells que tu diguis, ostres, és que d'aquesta imatge o d'aquest tros de vídeo o d'aquesta fotografia n'estic tan content perquè... Sí, home, el que són les recopilacions, totes són moments que et mostren o que t'inspiren alguna cosa. Per això són recopilacions dels millors moments. Perquè penseu que, per exemple, d'un any, el 2016, no sé, no te diria cap bajanada si et digués que hi ha més de 100 hores de visualitzacions de vídeos. Perquè cada vídeo és un minut, amb 15 càmeres gravant en cada moment, pot arribar moltíssim. A mi també això podria haver costat un divorci, però sí, hi ha el que són i molta feina darrere, que per això és una de les coses que el 2016 vam finalitzar, perquè arribava un moment que era impossible gestionar-ho si no et dediques professionalment a això. El que sí que ara hem canviat una mica el tarannà i amb la possibilitat de rebre els vídeos aquests al moment o petits que et dona el Twitter o et dona Instagram, aquestes plataformes noves que tenen més seguidors, buscar coses puntuals que siguin... El que feies amb un vídeo de recopilació, mira, ara penjo aquest tros que m'ha agradat, retallat, una mica editat i ràpid. Què és el que et provoca? En l'argot ornitològic hi ha la paraula bimbo. Bimbo vol dir, pels que segueixen els ocells, tota espècie que no has gravat mai
la trobes, jo no he vist mai un tal, per mi aquest bimbo, jo tot el que no he gravat mai, per mi és un bimbo. O sigui, aquest any de gravar un poll d'Aufrany, que no havia... Adult no n'he gravat mai cap, però vaig tenir la sort de gravar un poll d'Aufrany que està penjat per aquí. Per exemple, aquest any de la Marcenca va ser espectacular, com una mare li portava, un mare o un pare, depèn del moment, portava amb un poll que volava una serp sencera i li portava i el poll estirava la serp i se la menjava. Allò va ser tremendo. Sí, però per exemple, en aquest cas, fins i tot expliques el tema de la parpella, de l'au, com la tanca per protegir-se dels possibles cops que li pugui fer la cria, no? El fill. Això jo ho veig amb el meu gat, que també, quan es posa, que està malalt, també li baixa la parpella. Clar, tenir aquests detalls, d'alguna manera, forma part també de la part educativa d'aquesta afició. Una cosa que abans podíem trobar, encara s'hi troba, als zoològics, però que, clar, en la vida normal a la muntanya, a dalt d'un arbre, clar, això té el seu valor, perquè això no ho trobes, segurament, no ho pots veure al zoològic perquè allà no hi ha moments d'amenaça, no? Tot està que, al final, penseu que la majoria dels vídeos o dels reportatges que es fan, no molts, però bastants, tot el que... Clar, molta cosa està preparada, eh? O sigui, per exemple, Rodríguez de la Fuente ho tenia tot preparat, o sigui, no deixava res a l'atzar. Perdona. En aquest cas no hi ha res preparat, eh? O sigui... Aquesta és la gran diferència. És que quan ja era petit, quan era més petit que ara, jo ja veia... a mi m'agradava molt el cinema i la televisió i jo sempre explicava als altres companys i tal, dient, és que El hombre y la tierra, o totes les coses del Rodríguez de la Fuente, són els millors programes de ficció de televisió espanyola. I la gent és que no s'acabava d'entendre, no? Dic, sí, home, és que no hi ha res que sigui veritat. Sí que pot ser autèntic, però no és veritat. Després, amb els anys, vaig saber que els documentals, en general, també són mentida, no? O sigui, un documental sobre una persona, sobre una ciutat, sobre el que sigui, no és veritat perquè tot està depenent de la mentalitat de la gent, no? Però en el cas d'aquest del Rodríguez de la Fuente és que me l'has posat a tret per aquest tema, perquè és que era ficció pura i això, no sé, la meva mare no s'ho em passava, no? Que jo no estigués preparat. I clar, és cert, el que tu estàs ensenyant o el que ensenyeu vosaltres és el tema que és autèntic, és allò. Per això potser no són tan distrets, però són molt interessants. No, jo, al final, és el que et deia una mica, la possibilitat que et dona aquests mitjans ara actuals, tu tens un vídeo i creus que és interessant o a algú li pot interessar, doncs, bueno, jo ho penjo. El que després, tot això, també t'haig de dir que penjo el que veig que puc penjar, perquè ja a vegades hi ha coses que dius, hòstia, això depèn d'aquí i em pot comportar alguna cosa que no hauria de fer la gent, que és el que deies tu, d'interactuar massa potser amb els animals. Són coses que, per exemple, a mi no em veuràs mai agafar un amfibi amb les mans o fer una foto amb les mans. Perquè els amfibis, per exemple, ara estan en regressió, hi ha un fong que els està matant i tu pots ser culpable d'això. Aleshores, jo podria fer una fotografia d'una salamandra o d'una granota, però la faré des de lluny i potser no quedarà tan maca, però és això, o sigui, els animals no s'han de tocar. Jo intento, a vegades que he fet alguna cosa d'educació ambiental, els animals no s'han de tocar mai.
Si estan ferits, truqueu, hi ha el 112, ja vindran qui hagi de venir, els agents rurals o qui hagi de venir, i ja tenen els seus mecanismes per la captura i portar-lo al centre de recuperació de fauna si són autòctons, però intel·lectuar, no el mínim, no intel·lectuar gens amb la fauna salvatge, perquè per això és fauna salvatge. Amb el tema del fototrampeig, tothom que comença, tothom li posa alguna cosa olfactiu, li posa menjar, li posa... Perquè la gent el que vol és que vingui a la seva càmera i ho gravi. La gent que comenci, que canvi el xip, que li doni la volta, que busqui els seus rastres, passos de fauna, excrements, que sabrà que si hi ha això, aquell animal està allà. Que posi la càmera allà i a veure què passa. Però si el que fa és posar menjar, quan li tregui de posar el menjar, aquell animal no hi anirà si no ha d'anar. I va per al menjar, no va perquè hi passi o perquè... Tu gravaràs un cabirol, el gravaràs marcant això, si tu trobes un plançó de pi, tot rascat, ja sabrà que hi ha un mascle que en època de canvi de vellut de les banyes es rasca per treure les banyes i marcar el seu territori. I això és el que et farà gràcia. Que passi un cabirol i olori perquè ha olorat alguna cosa, doncs bueno, passarà i ja està. La primera vegada és això del bimbo, et farà gràcia. Però la segona, hòstia, una altra vegada passa el cabirol. O ara passa una pàgina passant per davant. No té gràcia, què vols que te digui? Bueno, almenys a mi, Clar que la primera vegada sí que te'n fa la gràcia. Doncs quan passen 5, si no intel·lectua ella i es comporta com és, no em farà. No sé. Almenys aquesta és la meva idea, Bé, això esperem. Això esperem que aquesta idea i altres siguin contrastades a la natura oberta, no? Aquest espai que intentem fer entre tots. Jo penso que el plantejament d'en Jordi segurament és molt comú amb molta de la gent que us dediqueu a tenir cura de la natura. Aquesta entrevista ha estat enregistrada perquè així ens poder fer la postproducció i posar-hi les imatges a les que ha fet referència en Jordi a sobre, però vosaltres dins el xat del programa i dins els comentaris esteu convidats a dir la vostra, a posar en qüestió tot el que hagi pogut dir en Jordi i cap problema. Nosaltres continuarem parlant del tema amb ell i amb altres persones interessants perquè veieu que tenim molta gent interessant en aquest món. I el tema de les aus. Jordi, veig que les aus estan totalment de moda. Hi ha una mena de això no sé si és la pandèmia que ha fet que molta gent es dediqués a buscar aus per poder filmar. No sé si això serà una moda o realment ha arribat a quedar, s'hi quedarà. Bueno, no ho sé. Sí que hi ha gent que en sap molt en aquest país, però moltíssim. ICO aquí a Catalunya ha fet un treball brutal. Després té els seus sediments d'anuals descens tan hivernants, amb el projecte Orenetes que tenen engegat dels pobles, que també és un projecte molt interessant. Suposo que sí, això d'estar a casa, estar als balcons i veure, doncs al final és com tot. La gent que s'aficiona difícilment ho deixa estar, també t'he de dir, Si hem guanyat 10, aquests 10 seguiran els 10. No ho deixen per deixar-ho. Potser no intensivament, però si miren a dalt del cel i veuen un rapinyaire en època de passa d'octubre o d'entrada a la primavera, que ara estan entrant les marcenques, que per això es diuen marcenques, perquè entren al març, doncs, bueno, són animals que venen i van. Jo no sé si la gent s'ho pren com un concurs o com s'ho pren, però ja està bé. Veus, és una manera de que no intel·lectues amb les espècies. Tu tens uns prismàtics o tens un telescopi i des de lluny i pots observar els animals sense molestar. Hi ha els que els identifiquen pels sons i això ja és tremendo, això ja és un altre nivell, perquè tenen una memòria auditiva tremenda. A mi és una de les coses que més em costa, no tinc oïda, no sé. Sí que, home, alguns els reconec perquè sé quins són,
però hi ha un grup de petits, bueno, no sé, jo dels rapinyaires encara en domino, però tot el que baixa ja, com es diu aquí a les zones on visc jo, els moixons, hi ha moixons grans i moixons petits. Els moixons petits hi ha molts que bueno, són difícils, no els coneixes, però hi ha un ventall tan gran que no t'ho pots imaginar. Ja ho crec, ja. Jo m'he espantat, d'alguna manera, de veure realment el que no tenia ni idea de quants ocells urbans hi ha que mai havia vist. I mira que els tinc, no? I ara començo a saber a distingir què és un colom i què és una cuereta, no? Una cuereta blanca, imagina't. Dir, no, vale, això no és un ocellet, això és una cuereta blanca. Clar, una cosa tan comuna a Sant Boi de Llobregat, que és doncs jo, que mai l'havia vist, mai l'havia mirat, no? I ara l'aprecio, igual que les tórtores turques i els coloms, Bé, Jordi, deixem... No, dic que la gràcia també que tenen els ocells és els noms que tenen, O sigui, el tema dels noms és un altre món, Ja no et dic si els que se la saben en anglès, en castellà i en català, i després amb el nom científic, que Això és un altre... Bueno, és fantàstic. Jordi, jo crec que tenim per molta estona més per parlar de coses. T'anirem seguint a veure quines novetats ens planteges en els propers anys. T'agraeixo molt, molt, molt que hagis pogut estar aquí amb nosaltres i que ens hagis ajudat a fer una mica més de divulgació. Doncs, Jordi, moltes gràcies i fins la propera. De res, Jaume, encantat d'haver ajudat i que si algú que necessiti qualsevol cosa ja ho sap on trobar-me.